La comarca del Berguedà disposarà a partir de finals de mes de juliol d'un canal de televisió en TDT per la demarcació central. Aquesta excel·lent notícia acaba amb el problema de la finalització de les emissions de la televisió del Berguedà, que al no disposar de la llicència havia d'acabar amb les emissions. L'acord és total i s'ha fet possible gràcies a dos emprenedors. D'una banda, el manresà Ferran Davant i el berguedà Manel Medina, que han arribat a un acord amb l'empresa que gestionava la televisió de Manresa per la compra de la llicència i també l'equipament tècnic. L'operació garanteix definitivament una televisió local feta des del Berguedà i per les tres comarques. Bé, l'acord és total amb la televisió de Manresa. Hem aconseguit doncs, que puguem comprar aquesta llicència. Conjuntament doncs, amb el grup Taelus i amb el senyor Ferran Davant doncs, hem fet possible que el Berguedà pugui disposar d'una llicència de televisió. Era això, és a dir, era fer aquest pas o desaparèixer, perquè no hi havia cap altra possibilitat. La Generalitat no donava una altra llicència al Berguedà, perquè a més això és un aspecte que fins i tot va controlat des de Madrid. Per tant, no hi havia aquesta possibilitat i l'única solució era comprar una llicència de les que existien. Hi ha un acord total amb Regeset, amb TVM, i nosaltres el que hem fet doncs, és posar-la a disposició del Berguedà, de la televisió del Berguedà i l'Associació Amics de la Televisió de Berga. Aquesta compra era l'única possibilitat que hi havia per garantir que el Berguedà no quedava fora de la TDT després que amb la llei de la televisió local de Catalunya la nostra comarca no disposés de cap llicència i les tres anessin a parar a Manresa. Ara aquesta llicència es posarà en mans de l'Associació Amics de la Televisió de Berga, una entitat que porta gairebé 20 anys gestionant els continguts del canal. Els 40 socis actius dels 350 que té l'associació proposaran i faran possible els programes. Televisió del Berguedà els donarà l'equipament tècnic per poder fer aquesta tasca de servei públic a la ciutadania de la comarca. El que fem ara també és doncs, posar en mans d'aquesta associació doncs, aquesta llicència, és a dir, l'associació és la que s'encarregarà de fer els programes de la televisió, una associació que té uns 350 socis i que 40 d'ells són molt actius, per tant, seran ells els que proposaran, els que decidiran, els que faran i els que tindran doncs, el control de la programació d'aquesta televisió. Nosaltres simplement el que hem fet és agafar la llicència i posar-la en mans d'aquestes persones que seran els encarregats de fer possible doncs, la seva programació. Televisió del Berguedà a partir del mes d'agost es podrà veure a les tres comarques, Bages, Solsonès i Berguedà, incrementant notablement el número d'audiència potencial que pot assolir, que serà de més de 180.000 persones. Tot i incrementar l'audiència, el canal seguirà apostant per la comarca en aspectes com la cultura, la tradició, les festes, les entitats, el turisme, les persones i també les informacions relatives a la política comarcal, els esports i l'activitat econòmica. Bé, no canvia res, és a dir, la televisió del Berguedà és i seguirà sent la televisió del Berguedà, una televisió que en comptes ara doncs, de només donar cobertura a la comarca del Berguedà, doncs ara ho farà el Bages i el Solsonès, és a dir, tenim 180.000 persones audiència potencial, naturalment això és un creixement molt gran en volum d'audiència, però no canviem res, és a dir, el Berguedà és la nostra base, ho fem des del Berguedà, seguirem sent berguedans, seguirem parlant amb accent berguedà i això nosaltres no ho volem modificar perquè aquesta és la veritable raó d'una televisió local, no? Que parli del territori. Per tant, cap canvi especial, simplement doncs, incrementar doncs, la qualitat, això sí, la qualitat i naturalment seguint fent programes en directe, que és la nostra base, i seguint creient en aquesta comarca a nivell de turisme, d'economia, a nivell d'associacions, d'entitats i de problemàtiques. Tot això continuarà tenint aquí el seu canal, com sempre ha estat aquí a la televisió del Berguedà. L'associació gestora dels continguts de la televisió del Berguedà, d'ara en endavant, està situada al casal de gent gran de Berga i és una entitat oberta a tothom. Qualsevol persona pot proposar, ajudar o col·laborar en la posada en marxa d'algun projecte o programa que pugui interessar a l'audiència. Per això es pot contactar amb ells mitjançant el Facebook de la televisió del Berguedà. Pólvora i festa.